La Núria va estar 50 anys en escena, gairebé 50 discos. Clar, a l'hora de fer-li l'homenatge hi ha tantes estètiques, tant de material, no? Que hi ha una mica fins i tot el joc del concert és calen 15 cantants per poder fer el que ella feia sola. És un concert ple de col·laboradors, clar, tants amics d'ella, tanta gent que ella va influir, també, no? Perquè n'hi ha que són de la seva generació, n'hi ha que són de generacions diferents, i amb això estem molt contents perquè hi ha hagut l'Enric Major de director artístic, i l'Enric Major és l'artista que va estar molt a prop d'ella. Ell sempre ho explica, la seva primera clienta com a director escènic va ser Núria Feliu, i van, des d'aleshores no van parar de treballar junts. Què han acabat del nostre amor? Que n'ha acabat tan sols enyora un vell retrat, sols un retrat de joventut. Triar el repertori no ha sigut gens fàcil. Hem fet servir dos criteris. Un és els temes més representatius, perquè hi ha temes que hi han de ser sí o sí, i l'altre que estilísticament fossin diferents, és a dir, que no féssim tres boleros. Un bolero, un tema de musicals, un couplet, aquest era un criteri. L'altre, temes que no podien faltar, ja us he reconegut. Núria Feliu tenia aquesta idea, no? Que ara ens sembla normal, però aleshores no, que era en català es pot cantar tot, es pot fer tot, i així ho va demostrar, i per tant, per això hi ha tants gèneres diferents, i tots, la idea de l'espectacle és que quedin representats, per això hi ha des de tots gèneres musicals diversos, ritmes i doble formació musical, perquè en una no n'hi ha prou, o sigui, hi ha una orquestra de jazz i hi ha una cobla, que així va ser també en el seu enterrament per desig propi, que hi hagués un combo de jazz i una cobla, és a dir, això és Núria Feliu, són aquests dos mons. Està al Palau i està al doble Palau, perquè tot això té el sentit aquest de l'exposició al Palau Robert i aquest gran concert al Palau de la Música Catalana, no? És com un doble acte d'homenatge, no?